Una clienta de Sharon és Rona Knowles. Va venir a Espanya amb el seu fill quan va morir el seu marit. Va comprar la casa dels seus somnis amb l'assegurança de vida. A més, va invertir els seus estalvis en la construcció d'una altra casa. Però abans que s'acabés la construcció, van arribar les excavadores. Un amic meu em va trucar i em va dir: t'estan enderrocant la casa. I li vaig dir: estàs de broma? No em vaig adonar que era una reserva natural, perquè en aquesta zona hi havia altres cases al voltant. Per Rona només va ser el primer cop. Fa poc ha sabut que la casa on viu tampoc no té llicència. Com moltes altres de la zona, té menys terreny del que estava estipulat. Hi ha 4 cases que estan construïdes en aquest terreny i totes són il·legals. Però no tan sols aquestes. Hi ha 10 cases a l'altre costat i també són il·legals. Són il·legals perquè per construir aquí has de tenir un mínim de 10.000 metres quadrats. Quan compres una casa vas al notari i no et diuen que és il·legal. Penses que algú en algun moment et dirà: vigila, saps que la propietat que estás comprant és il·legal i que hi ha la possibilitat que la tirin a terra si volen? Em sento estafada, decebuda i humiliada. Aquesta és la paraula, perquè penses: com puc haver sigut tan estúpida? Es un delito de estafa. Un constructor que sin tener permisos ni tener autorizaciones de ninguna clase se ha puesto a construir casas, a vendérselas, la mayor parte a gente de Gran Bretaña o de Alemania, pero la mayor parte gente de Gran Bretaña, sin más, diciéndoles que todo estaba en regla, que todo es muy bonito y aquí paz y haya gloria. Se lo ha vendido y cuando ha cobrado, estos señores al cabo de X años se enteran de que sus casas son ilegales porque se han construido en suelo que no era urbanizable o porque se han construido en suelo protegido. M'agradaria començar la licitació amb 180. 180. 180? 180. 180. Hi ha algú interessat en 180? 180. Ho sento, he de retirar aquesta propietat de la venda. Aquesta zona que mirem en aquesta foto, aquí, és una zona protegida. Aquests boscos estan protegits. L'Ajuntament de Monòver vol desenvolupar un programa amb un potencial de 2.500 cases i un camp de golf en una macrourbanització. En efecte, una petita ciutat. Paradoxalment, són anglesos els que ara lideren protestes contra nous projectes urbanístics pensats per atraure més compatriotes seus. Hauria de ser una reserva, no un complex. Tenen llocs com Torrevella i Benidorm. No volem que això sigui com Torrevella. Els espanyols poden acabar en minoria amb la gent del nord d'Europa. Durant 25 anys vaig treballar en una administració local a Anglaterra i mai vaig deixar que un promotor s'acostés durant la fase de planificació, d'acord? Aquí la gran diferència és que estan allà, pressionant l'alcalde constantment, i això és totalment incorrecte. Per l'Ajuntament de Monòver, la protesta dels britànics per terreny sense gaire valor és simplement incomprensible. Lo que pasa que a veces uno no entiende, o cada uno de una posición determinada, no entiende el por qué ciertos británicos, entre comillas, se oponen al desarrollo urbanístico, y más cuando no están afectados. No puedo entender cómo personas que están en este ámbito, viviendo en este ámbito, no afectados para nada de lo que es un desarrollo urbanístico que se va a hacer aquí, aquí y aquí, se opongan con tanto celo en contra de. Yo creo que a todo el mundo nos gusta vivir con grandes espacios, nos gusta vivir al aire libre y nos gusta, pues, la naturaleza. Pero de eso no vivimos, de eso no comemos y de eso no podemos mantener familias. Y la gente joven no tiene salida y alternativa.
Més al sud, a Mojácar s'ha construït i s'està construint pensant en el mercat britànic. Però l'euro fort i una baixada en el mercat de lloguer fan que els últims que compren estiguin perdent diners. Comprem com a inversió i per llogar. Si mires el valor que té ara i el que ingressem, penses que hauria sigut millor deixar els diners al banc en lloc d'invertir en una immobiliària. Els preus probablement no tornaran mai al que eren fa 4 o 5 anys. Per vendre, la gent ha de baixar els preus a com estaven fa 5 anys. Si intenten vendre el preu de l'any passat, trigaran molt temps a vendre. També en els negocis que depenen dels turistes, la demanda ha baixat. No pot estar més tranquil. Espero que canviï. Potser l'any que ve. Ara mateix és depriment. L'any que ve potser s'animarà. Es podria dir que pitjor no pot anar. A Sant Fulgenci, a la costa alacantina, els britànics hi juguen un paper nou. Abans vivien apartats a les seves urbanitzacions i ara han entrat en la política del poble. És el municipi amb la taxa més alta d'estrangers d'Espanya, el 80%, i el 75% són britànics. En les últimes eleccions municipals es va presentar un partit polític nou, Paradís, Associació Independent Mediterrani. El seu líder és espanyol, els votants gairebé tots britànics. We are not from the left, we are not from the right, we are not blue, we are not red. We are just the neighbors. We are the people of the urbanization. And also San Fulgencio. And our idea is to make in a big town the great San Fulgencio. Un any més tard, el partit de Manuel Barrera té la clau del poder al municipi. Primero era una asociación, después cuando empezó a crecer y a crecer y a crecer con más socios y vimos que no solamente había que arreglar problemas con las constructoras, sino que también entonces había problemas de diferentes infraestructuras en nuestro municipio, en la urbanización. Entonces pensamos que la única forma de solucionar eso era sentarnos aquí en la mesa del ayuntamiento. Bueno, pues conseguimos 16 votos en el pueblo. Pero en cambio, arriba, en las urbanizaciones conseguimos 624 votos. Y entonces del total hemos conseguido el 21,43%, que no hay gran diferencia si miramos con los partidos nacionales, el PSOE y el Partido Popular. Ella es Dibrey, es la secretaria de AIM. És el nostre heroi. Habla un poco español. Sense poder parlar l'idioma i sense gaires coneixements de la Constitució espanyola, sense conèixer la forma de pensar dels espanyols ni com funcionen aquí els negocis, és molt, molt difícil. Per tenir veu, necessitàvem una persona espanyola forta perquè fos el nostre líder, per avançar. No ho podríem haver fet sense ell. Els residents estrangers amb fills comencen a preocupar-se per la falta de feina. El suport dels britànics és crucial per als plans urbanístics que inclouen 4.500 habitatges, un hotel de luxe i un port nou que Barrera proposa per crear llocs de treball.